Bon vespre. Aquest matí s'ha inaugurat la nova terminal de l'aeroport del Prat, l'anomenada T1. Aquesta important infraestructura es va començar a construir fa 5 anys i a partir de demà començarà ja a donar servei a milions de passatgers i passatgeres. A més, també serà un equipament important per les poblacions de l'entorn, entre elles Gavà. I és que la T1, a més de procurar una bona convivència amb l'entorn, donarà feina a moltes persones a la zona delta. Les xifres associades al disseny de Ricardo Bofill donen una idea clara de la importància de la nova terminal, que és 4 vegades i mitja més gran que l'actual. El president del govern espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero, i el president de la Generalitat, José Montilla, han inaugurat avui la nova terminal de l'aeroport de Barcelona, que entrarà en funcionament demà mateix. En els seus parlaments, tant els presidents com el ministre de Foment, José Blanco, han destacat la importància que, evidentment, tindrà aquesta nova terminal per Barcelona i per tota Catalunya. I és que l'objectiu principal de la Terminal 1 és la de reforçar les connexions intercontinentals. Milions de persones sortiran de Barcelona i hi arribaran des de països d'arreu del món, convertint-se així en la referència principal dels aeroports del Mediterrani i una de les més importants d'Europa. Així s'ha destacat a tots els parlaments. El ministre de Foment, José Blanco, ha parlat també de les inversions en infraestructures que està fent el govern central a Catalunya, que tenen en la T1 un dels punts culminants. Quiero reiterar hoy aquí mi compromiso de licitar, antes de que acabe el año, las obras en túnel para contar con un nuevo acceso de tren de cercanías al aeropuerto con 2 estaciones, una en la terminal actual y otra en esta nueva terminal. El president de la Generalitat, José Montilla, ha descrit la nova terminal com la porta gran de Catalunya cap al món i ha demanat a Zapatero que afronti la descentralització de la gestió. El president del govern, per la seva banda, ha promès un nou model de gestió aeroportuària abans que acabi l'any. Ha de ser una icona de l'Espanya policèntrica del present capaç d'organitzar-se i projectar-se coordinadament i de fer-ho superant velles inèrcies centralitzadores, fruit d'una concepció de la nostra realitat àmpliament superada per la construcció al llarg dels darrers 30 anys de l'Estat de les Autonomies. Alta velocidad, cercanías y su traspaso, un nuevo Prat, en poco tiempo la descentralización y ahora, president, la financiación, que colmará las necesidades de Catalunya. Un altre dels protagonistes de l'acte ha estat Ricardo Bofill, l'arquitecte responsable del modern i lluminós disseny de la nova terminal. També hi han estat presents els alcaldes de les ciutats properes a l'aeroport, que no s'han volgut perdre la inauguració d'un equipament que ha de comptar amb elles per desenvolupar-se. L'aeroport ha de ser compatible amb les persones que habiten en el territori i aquesta és la reivindicació i el treball permanent que des dels ajuntaments portarem a terme. I també l'aeroport ha de ser el lloc on les nostres persones puguin treballar i puguin estar comunicades. El primer vol que sortirà de la nova terminal serà d'Spanair i s'enlairarà a les 6 del matí del 17 de juny amb destinació a Madrid. El primer avió en aterrar ho farà a les 7:50 des de Palma de Mallorca. Quan els vols intercontinentals, el primer que operarà la terminal serà de la companyia Singapore Airlines i s'enlairarà a les 10:25 hores del 17 de juny, mentre que el primer que hi aterrarà serà el vol de les 8:35 de US Airways des de Filadèlfia.